L'escola fa ràdio. Salutacions a totes les persones que ens acompanyeu avui a la sala d'actes de la Facultad de Ciències de la Salut de la Universitat Jaume I. Un campo maravilloso para trabajar en el alumnado a nivel lingüístico, a nivel colaborativo de debate crítico, reflexivo, etcétera, ¿no? Y luego ya pasaríamos a la fase de grabación. Per resumir un poc, per no incidir més en aquest punt, però evidentment s'adapta a diferents contextos i possibilitats metodològiques, i això és el que normalment busquem a l'aula, i aquesta flexibilitat, perquè any rere any canvia el nostre grup humà i ens hem d'adaptar, però és un mitjà suficient.